El cinema és Verdi, la sala C, potser per allò de Casita Blanca, ha viscut una projecció molt especial. Sentit aplaudiment, agraïment de la directora Sílvia Munt i l'emoció de diversos ex-treballadors de la casa de cites que han estat els primers a veure aquest meble de ficció. Els hi puc assegurar que la discreció i l'anonimat estan garantits. Ens ha remogut. La pel·lícula ens ha semblat molt interessant. Lamentablement, com que la casita s'ha acabat, doncs ens ha tocat una mica el cor, la veritat. Algun d'ells, ara que ha pogut també fer d'actor, canviava impressions amb l'experimentat Alex Brendemühl. Molta pena, no? I és el que podia passar allà doncs, qualsevol dia i ha sigut, per a mi, molt maco. I fins i tot la foto de família ha estat conjunta amb uns treballadors que se sentien homenatjats. No em diguis que no t'hauria agradat venir aquí algun cop de client. Meuble ficciona l'estada de 5 parelles un dia qualsevol d'aquesta institució que ja se sap sentenciada de mort. La casa tanca. Faran una zona verda. Un agent que es dedica a que puguis ser lliure durant un temps determinat perquè puguis disfrutar, no es pot esborrar. Se'ls ha de fer com a mínim una placa. O una pel·lícula. O una pel·lícula. Això ja està fet, de moment. Una Barcelona que hi ha molt burgesa, on per sota passen coses que estan soterrades, que no es diuen. La sensació d'haver transitat moltes emocions. Aquest solar ha prohibit ja les visites furtives que el van fer cèlebre. En queden els records dels protagonistes i pel·lícules com aquesta, que ajudaran a recordar que sobre aquest munt de runes s'hi van forjar milers de passions clandestines.